jo tinc la impressió que durant molt temps vam pensar que érem consumidors i no ciutadans. I que ens van vendre que aquest model de creixement ja funcionava i que la majoria s'hi va adaptar, això és veritat. Però si no som solidaris, si no veiem en el patiment de l'altre el nostre patiment, deixem de ser ciutadans. I jo crec que per recuperar precisament, per recuperar-los, el que hem de recuperar és el concepte de ciutadania, de ser persona, d'empatitzar amb el patiment del que tens al costat. Jo crec que del que es tracta és de prendre consciència que el que és molt car és no fer res. Poso un exemple, no? Amb una persona amb discapacitat, si aquesta persona està integrada laboralment, l'administració pot ajudar amb 2.300 segons les entitats, 2.300 euros al cap de l'any. Si aquesta persona acaba estant en una residència, l'administració ha de posar molts diners, però amb un afegit, que aquesta persona no es realitza més, no se sent realitzada, que és més infeliç, i amb la seva infelicitat el conjunt de la societat és més infeliç. Tinc la impressió que el que cal és que hi posem un model d'economia social i d'una empresa que defensa el bé comú. I això el que vol dir és que des de l'administració, des de la llei de contractació fins a les polítiques fiscals, el que fem és cuidar les empreses que defensen el bé comú. I jo tinc la impressió que el que cal és que expliquem que el trastorn mental és un altre trastorn, un trastorn més, i que el que es tracta és que les persones que el pateixen el que necessiten és acompanyament, amor, estima, sentir-se acompanyats i no abandonats. No? Jo ja sé que en tots els casos poden anar a un model d'escola inclusiva. Per tant, hem d'anar a un model, no?, que garanteixi l'existència d'escoles especials, però que entengui que sempre que es pugui hem de fer una opció per l'escola inclusiva. Nelson Mandela estaria molt bé, no?, anar a prendre un tallat. Sí, Nelson Mandela.